Bé, Foin Jacket, què és això? Això és una jaqueta feta amb Gore-Tex Active, és de la gent de North Face. El Gore-Tex Active ja sabeu que està pensat per activitats aeròbiques. La idea d'una jaqueta com aquesta és que la podem fer servir per un fast and light, per un alpinisme ràpid, on mai primarà l'activitat tècnica i sempre la utilitzarem en condicions on volem anar molt de pressa. Per tant, ideal per a aquestes persones que us agrada pujar i baixar molt ràpid als puestos, on la transpirabilitat és una de les vostres màximes a l'hora d'escollir un producte com aquest. Què més té de particular una peça com aquesta? Són 390 grams amb la talla M. És una peça que no és la més lleugera del mercat, però és una peça força equilibrada en pes i volum. Té la particularitat, a més, de que no porta, o que té una zona, si sou observadors, veureu que no porta clarament unes butxaques, sinó que porta una gran cremallera que connecta el que seria l'aixella amb tota la zona de butxaca. Jo me l'obriré perquè us feu una miqueta la idea. La idea és que amb una sola cremallera, per reduir el pes, el que aconseguim és que tingui dues utilitats. Una, poder-la utilitzar com de butxaca, que a més a la part interior, ara us ho ensenyo, doncs munta una xarxa molt elàstica, de manera que quan hi posem el nostre material a dintre, els guants o el que vulgueu, aquesta malla comprimeix el material i no el tenim per aquí dintre movent-nos, però a més ens serviria per tindre l'obertura total i aconseguir la màxima transpirabilitat en el cas que ens fes falta, doncs això, transpirar molt i molt i la membrana per si mateixa no donés més de si. Què més té de particular aquesta peça? Doncs té de particular que té un lleuger punt d'elàstic, no és una peça hiperelàstica, és una peça que té un puntet d'elasticitat i per tant ens donarà bona llibertat de moviments. És una peça que a nivell de tall està molt ben resolta, quan tanquem colzes, quan aixequem braços, mai se'ns arremanga. I a més, hi podem posar un casc, com podeu veure. La idea és que puguem tancar-nos perfectament, que ens tapi perfectament el casc, que puguem moure'l perfectament i podem ajustar a darrere. Més detalls de la peça, o coses interessants. Podem ajustar-la de cintura. Com ho fem? Doncs la gent de North Face acostuma a fer peces molt netes últimament. Això a mi m'agrada. I es fa a través de la butxaca. Tenim un tibador que podem estirar i estira a través d'un sistema de politges interior per allà on passa la goma fins a alliberar o ajustar la part de cintura. A més, porta un alliberador que queda amagat, queda integrat dins de la peça. Poca cosa més, jaqueta feta amb Gore, ja sabeu, el Gore Active no té 28.000 mil·límetres de columna d'aigua, estem parlant de 25.000 mil·límetres de columna d'aigua, però sobretot la seva capacitat de compressió, de pes i d'alta transpirabilitat la fan una peça ideal per l'esquiador de muntanya i per a aquestes persones que us agrada pujar i baixar molt de pressa als puestos. D'acord? Vinga, ens veiem i us continuo explicant xupes com aquesta. Fins una altra.